Bones, benvinguts al canal, sóc l'Arti i estem aquí en un nou vídeo, estem a Overwatch. Sí, sé que no sóc gaire donat a penjar varietat, diguem-ne, i menys en aquest canal en català, però bueno, us vaig dir que intentaria penjar de tant en tant algun vídeo més encara que fos, poc, no sé, alguna coseta, no? I bueno, estava jugant a l'Overwatch i dic, per què no el podríem penjar? El vaig penjar també l'altre dia en el canal en castellà i no és que hagi funcionat tampoc extremament bé, però no sé, suficient, no? Jo crec, i no sé, bueno, com que m'ho passo bé gravant-lo i m'agrada jugar-hi, doncs aquí estem. A més, bueno, estic amb la Mei, que és un dels personatges meus preferits, per així dir-ho, més que res per tot el tema de tenir les defenses, les parets, congelar la gent, és una passada, va genial. I atenció, que potser estic dient tot això i em rebenten només de començar. Efectivament, mora meva, quin desastre. Mira, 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 mira. Pam! Una i dos. Dos fletxetes que m'he menjat senceres, mare meva. Bueno, coses que passen tu, al final. Però crec que tenim un equip prou bo com per guanyar, no? No sé, tampoc, o sigui, és difícil veure-ho. Però n'hi havia molts que tenien com estrelletes i coses així, que suposo que deuen significar alguna cosa. De moment encara no ho sé, però m'imagino que serà algú bo, no? Com a mínim, vaja. A veure, amb una miqueta de cuidado, que està aquest home aquí dalt, em rebentaran, però que estic sol i hi ha aquests aquí, però... Què fot tot l'equip enemic aquí i no hi ha ningú del meu? No sé si és que estan passant totalment de la vagona. No, sí, estan allà tots. O sigui, que estan anant superbé. M'han rebentat tots, no hi havia ningú del meu equip. Jo no sé què ha passat allà, però ha sigut un desastre horrorós. A veure, ara sí que sí, ara hem d'intentar anar tranquil·lament. Jo, vulguis que no, sóc de defensa, o sigui que amb una miqueta de tranquil·litat anem preparant-ho tot, no? Per aquí és on estan tots ells, pararem aquí el carro i un segon que comença a arribar la gent. Val, ara sí que estan arribant. Amb compte, per aquí tenim... Ui, l'enanito, aquest és dels meus. Un segon. Uf, tenim per aquí ja el senyor Miku Miku. A veure... Ai, estem molt bona. Uepa! Amb cuidado. Hola, què dius? Pues si els he posat la paret, perquè s'ha trencat? No ho entenc, a vegades, com funciona tot el tema de la paret. A veure si ara ho puc veure, què ha passat. L'he fet i automàticament s'ha destrossat. No sé si és que el ninja aquest ha fet l'atac aquell amb turbo. És que no sé com va, perquè en Genji no me l'he triat mai. No és un personatge realment que m'atregui. No sé, simplement no em va. No és el meu tipus, no? I llavors no sé exactament com funciona. I a vegades passen aquestes coses, no? En un joc d'aquest estil d'herois sempre és molt important saber què fan els teus enemics. I en aquest cas, doncs, diguem-ne que no sóc el cas més adequat per guanyar la partida. Però bueno, anirem fent. Amb cuidado que ara hi ha un Winston per aquí dalt, no? Sembla, s'ha sentit el sorollet de que saltava. No sé exactament què haurà passat, però... Bueno, jo de moment l'he tocat en aquell que era el que volia... Amb cuidadet. Em fan una miqueta de cosa, eh? Aniré per darrere, a veure si em pillo algun. Mira'l. Winston, què m'estàs dient? Per tu la fletxeta. T'haig de congelar. No. Ulti. Vale, aquí ho tenim tot. I amb una miqueta de gel, res. És impossible, jo no sé, eh? Jo no sé aquesta partida. Ho estic fent fatal, és un desastre. És un desastre absolut. No sé ben bé què està passant, jo que em pensava que guanyaríem en plan de pallissa tinguent aquesta gent aquí a l'equip, però realment, no sé, també són molt bons els de l'altre. I m'estan destrossant d'una manera inimaginable. I mira que normalment la Mei se'm dona bé, eh? No sé exactament què deu estar passant. Però horrorós, ho estic passant molt malament. Mira. És que... No. Que he morit ni que he morit. A veure, va. Per aquí ja arriba la gent. Que venen sempre preparats aquí. A tope, espera-te. Ui. Espera't. Uf, ja hi som. Ja hi som, tenim per aquí la Tracer. En Winston, el ninja. Mala meva, jo crec que això és pre-made, eh? Sempre van junts el mono i el ninja. No sé si us hi heu fixat. Però sempre estan allà els dos. Vale, se l'han carregat. I ara a mi em tocaria aquí intentar perseguir aquest. Uf, no.
No, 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 de cap manera. Atenció, ei! Vinga, va, que aquest ens el podem carregar, que aquest ens el podem carregar, que és nostre. Que és nostre, mira, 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 ara sí, per fi, un, home, ja anava sent hora, no?, de pujar una miqueta aquesta... Aquest comptador, vinga, segon. Bé, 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 bé. Tornem a la càrrega de la vagoneta, que aquí hauria de tirar enrere això i no sé per què no hi està tirant. Mira, perquè tenim un McCree per allà. Aquí estem, molt bona. Ara sí, les coses comencen a tirar més o menys bé, o això sembla. És que veia inici, que hem tingut de partida, quin desastre. Bueno, ara jo crec que ja podem anar tirant. Intentaré tirar cap aquí, que suposo que serà per on vindrà tothom. Mira, els ja estan aquí. Winston, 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 et tinc, et tinc, et tinc, et tinc. Opa. I a tu també, Tracer. Amb cuidado, amb cuidado. La Widowmaker m'ha rebentat. Amb la ulti encara no ha fet res. Trobo que... No sé, no sé. Són aquestes impressions que et donen quan jugues en un joc d'aquest estil, saps? Que em dona la sensació que quan una meia enemiga em tira la ulti, congela en 2 segons, i en canvi quan la tiro jo, la gent passa de tot, camina per sobre sense cap problema. Jo no sé aquestes coses realment. O sigui, per què passen així? Què he fet per mereixer-m'ho? Però bueno... Tirarem per aquí, no? A veure, a veure, a veure. Tenim aquí torreta. Cuidado, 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 que tenim gent que no ens interessa gaire. Li he fotut allà. Bona, no? En Winston. I és que faig més de sniper que d'altra cosa amb la Mei. Realment. I amb cuidado, que tenim ara per dalt el senyor... Com es diu? Com es diu? No me'n recordo ara. El tio de les escopetes. Les duales. Mira, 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 mira. Uei, ei, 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 ei. On te vas? On s'han anat? Mira, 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 que et congelo igual. Pam! Estaca de cara. I per allà tornem a tenir ja una farra, ara. Hòstia. Pocs herois em costen més que la farra. Matar-los, vull dir. Se'm sol donar molt malament. Però molt, eh? Ha fet mal, aquesta. Ha fet mal, no s'esperaven. Ei, McCree, que et tinc. Pam, estaca la cara. Vinga, Tracer, no. No m'ho crec, tio, no m'ho crec. Em mataran, em mataran. El ninja. Que et tinc, que et tinc, ninja. Què dius? La farra, la que em faltava ara amb els missils. Mora meva, quina partida. Això sí, està a punt d'acabar. La tenim ja, sisplau, sisplau. Dones la... No, què dius? Per fi, victòria. Mora meva. M'han fet suar, per guanyar aquesta partida. Sort que vaig amb la Mei. Aquí tenim el gel a les mans. Hòstia, i aquesta skin? Déu-n'hi-do, no? Tura Lion, es diu, el Roadhog. A veure com s'ha fet aquesta jugada de la partida. Si realment és jugada de la partida o no, perquè ja sabeu que funciona una miqueta regular el sistema, però bueno. Mira, ha sigut aquí, en el moment de la ulti. Mira, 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 triple. Molt bona. I bé, com ja sabeu, sempre en aquest moment és el punt en el que podeu mostrar-los l'agraïment en els suports, no? Els que han curat a la partida, que s'ho mereixen, s'ho mereixen. I aquest que ha estat amb enceniada, no sé si ha fet gaire cosa, a mi no m'ha curat, de fet, però jo interpretaré que ho ha fet bé. I aquí ho tenim, puntuació de victòria, així que ja podem abandonar partida. I fins aquí aquest vídeo, espero que us hagi agradat el tema de l'Overwatch. Si en voleu veure més, ja sabeu, deixeu-m'ho en els comentaris. I res més pel vídeo d'avui, vagi bé!